Hola, en aquest videotutorial veurem com es realitza la invitació per a que els nostres estudiants puguin accedir a Thinkercad i nosaltres fem el seguiment. Hem d'anar a la part superior on posa ensenyament o ensenyança i aquí ens descriu breument el procés que hem de seguir. El que caldrà fer serà crear-los un codi d'activació. Hem de dir que som docents i amb aquest codi d'activació podrem comprovar i gestionar les tasques o les activitats que realitzen els nostres estudiants. Una vegada el tenim creat, el podrem copiar i enviar per a poder fer un seguiment. Això és tot.